Pero en Javi se trata, molt de vosaltres no havíeu nascut, pegava moltíssim i esta gent ha fet un número meravellós de com se ballava en aquella època. Necessitaríem, sí, però si els, els dueños del local estan allà al costat i si no mos lleven la llum... jo podria anar en el micro, però si algú se pot aproximar i dir-li al del local que mos apague la llum... Marta, Dani, Marta.